Benvinguts a una nova temporada dels Compodcast. Com ja sabeu, Compodcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i de Terres de l'Ebre tenen a explicar. I en aquest primer podcast del 2023 us parlarem d'investigació. Us parlarem de la posada en marxa d'un estudi per diagnosticar i tractar el càncer de cap i coll de forma menys invasiva per part, en aquest cas, de l'Hospital Joan 23 de Tarragona, un projecte que ha rebut una ajuda d'1 milió d'euros per part del Ministeri i que lidera el responsable del grup de recerca en oncologia de cap i coll de l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili i també cap de secció del Servei d'Otorrinolaringologia de l'Hospital Joan 23, el doctor Francesc Xavier Avilés. Benvingut. Gràcies, bon dia. Comencem, i per posar una miqueta en context tot el que hem de parlar, què és el càncer de cap i coll, doctor? Doncs mira, el càncer de cap i coll ve d'una notació que és molt anglosaxona, del head and neck, que és aquest càncer que abarca doncs, tot el que és el que diem la via aerodigestiva superior. Què vol dir? Des dels llavis, les genives, la llengua, la faringe, la gola, on està la laringe, la part del coll de l'esòfag, i la part del nas i les glàndules salivals, les paròtides i les glàndules submaxil·lars. Llavors, tot i que sembli que tot el cap i tot el coll no inclou ni els ulls ni el cervell, sinó que és un càncer que aniria doncs, des de l'arrel del nas, diguéssim, fins a les clavícules, no? I s'agrupa d'aquesta manera perquè funcionalment té un sentit que estigui agrupat, és a dir, és una zona que ens serveix per respirar, ens serveix per parlar i ens serveix per deglutir. Mm-hmm. Llavors, com és una unitat funcional, s'engloba en el que diem càncer de cap i coll, no? Que pot semblar que va molt a l'engròs, però que no, que és un tipus de patologia molt, molt, molt concreta. Conegut una miqueta més aquest concepte, quina és la incidència d'aquest càncer dins de la, o entre la ciutadania? Aquesta incidència a nivell mundial és el 5è tumor més freqüent en països occidentals, pels factors de risc que ara t'explico, i a l'estat espanyol, l'última vegada que es va mirar, són uns 12.000 casos en tot l'estat espanyol, i a Tarragona, com a província, tindríem entre 250 i 350, depèn l'any, casos cada any. Ah, perdona que talli, per favor. És molt o és poc a Tarragona això? A Tarragona, és, com a tots els països mediterranis, tenim bastant càncer de cap i coll. Per què? Doncs perquè tenim els factors de risc que porten al càncer de cap i coll, que és un càncer que està relacionat principalment amb el tabac, mm-hmm, amb l'alcohol i cada vegada més amb el virus del papiloma humà, que és una infecció de transmissió sexual, que és molt prevalent en tota la població, però que veiem que hi ha una part d'aquesta zona de cap i coll, que són les amígdales, no? les amígdales de tota la vida, sí. Doncs, el que és la orofaringe, que es veu que també té afectació pel virus del papiloma. Llavors, què passa? Que són països, tota l'arcada mediterrània, on és molt social el tabac, l'alcohol i també el virus del papiloma. Per això tenim bastant. És evident que no són els números d'un càncer de colon o un càncer de mama, que és molt, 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 molt més prevalent, però mirant xifres mundials tenim bastant càncer de cap i coll. Mm-hmm. El principal problema sembla ser que aquests tumors són molt agressius i que el procediment mèdic per poder-los arribar a diagnosticar també en aquest cas resulta molt invasiu, oi? Sí. Què passa? Que si veus el que us he explicat de on afecta aquest tumor, veiem que són aspectes que gairebé ens defineixen com a persona. És a dir, si em treuen la laringe, doncs segur que pel carrer heu vist o coneixeu pacients que tenen el foradet aquest permanent. Sí. Afecten a la llengua, el qual ja ens serveix per deglutir, ens serveix també per parlar. Llavors afecten coses que són el nostre core com a persones, que és quan ens veiem al mirall, i si ens afecten la parla, ens afecten el com mengem i ens afecta com respirem, doncs ja veiem que només pel lloc on estan són agressius. A part, és un tumor que té una tendència a donar ganglis cervicals molt important i la seva agressivitat local és molt important. És un tumor que té poca tendència a la metàstasi. Que no tingui doncs, això, la metàstasi al fetge, als ossos, com altres tipus de tumors, sinó que és localment molt agressiu, locoregionalment molt agressiu. És a dir, on en tinc el tumor
i els ganglis cervicals. Bueno, si el tumor es presenta en un d'una manera agressiva a un lloc que és molt molt important per tots nosaltres, els tractaments que han de ser agressius també són molt importants, és a dir, el que t'he dit, potser t'han de treure la llengua, mitja llengua, la laringe, mitja laringe, t'han de reconstruir, llavors t'obliguen a tenir la respiració per la traqueotomia, t'obliguen a menjar per una gastrostomia, és a dir, el lloc on estan i els tractaments que requereixen són molt agressius. I pel tema dels diagnòstics també estaríem parlant del mateix? Clar. El diagnòstic, com a tots els tipus de tumors, fins ara s'ha fet amb una biòpsia. Què vol dir una biòpsia? Una biòpsia vol dir que necessitem un tros de teixit. Ja ens podem imaginar que treure un tros de teixit de la gola, pues, és una cosa que és molt invasiva i que ja la biòpsia és difícil d'obtenir, amb seqüeles que poden ser minimitzades, però el dolor, el sagnat, és complicat, que moltes vegades no es poden fer a la consulta, tot i que cada vegada fem més biòpsies poc invasives, és a dir, ja no cal que t'adormin ni et posin a quiròfan, sinó que a la mateixa consulta podem fer la biòpsia, i a més, clar, tot això fa que sigui molt difícil el diagnòstic i molt difícil aquest seguiment. Llavors, la mateixa biòpsia, el mateix fet de tindre una biòpsia, ja és agressiu per tu. Clar, si ens posem a pensar, i ara continuarem amb el que parlem de les biòpsies mínimament invasives, això és un problema per nosaltres. Si cada vegada que haig de diagnosticar o cada vegada que tenim una sospita requereix que siguem tan agressius, això és un problema, tant de diagnòstic com de seguiment d'aquests tumors. En aquest cas, els diagnòstics amb proves menys invasives podria ser, per exemple, les biòpsies líquides i gasoses, que podien marcar un abans i un després en el diagnòstic del tractament. En aquest cas, vosaltres sou els experts, entenc que poden ser un canvi, oi? Home, segur que tots els que escolten aquesta entrevista, i tu mateix, tothom, ha escoltat parlar de la biòpsia líquida. Què és la biòpsia líquida? La biòpsia líquida és que et treuen sang i veuen si a la sang hi ha productes produïts pel tumor. Si tenim aquests productes a la sang, podem inferir que tenim el tumor. Llavors, això és una biòpsia que diem mínimament invasiva, perquè et treuen sang i podem saber sense biòpsia si tens el tumor o no tens el tumor. Què passa? Que no estem a la fase que sabem què hem de buscar. I això és una de les potes de l'estudi, és caracteritzar què hem de buscar. A cap i coll, bueno, si ara, que és tot tan famós això de la microbiota, del microbioma, sí, a tothom se li acut pensar que, bueno, que pot ser, que no és raro pensar que a la femta podem tenir marcadors del càncer de colon, no? Perquè la femta al final passa pel colon, no? I està passant pel tumor. Bueno, doncs si ho traslladem a la boca, què tenim a la boca que pugui ser fàcil d'obtenir? Saliva. Saliva. I a més, no només això, sinó que si diem que la microbiota i el que tenim a la boca pot afectar el tumor, què tenim que la nostra composició bacteriana ens defineix? L'alè. És a dir, el teu alè, aquest alè que tens pel matí i que és característic teu, segur que tu, si tens persones properes i persones que estimes, li saps reconèixer l'alè, el seu mal alè. I això ve determinat en moltes situacions per les bactèries que tens, per la composició que tens. Home, si diem que aquestes bactèries poden ser importants pels tumors, ostres, a veure si a l'alè, que no hi ha res menys invasiu que tu bufis, ens poden ajudar. Llavors tenim la biòpsia líquida, entenent el líquid com a la saliva, i la biòpsia gasosa, entenent com que en les substàncies volàtils de l'alè podem veure si tens tumor o no. I com pot arribar a ser igual d'efectiu aquest diagnòstic, aquests diagnòstics que comentàveu ara, en comparació amb els que comentaves fa una estona, que són molt més invasius? Bueno, aquí està la recerca. La recerca és que, és el que jo divideixo l'estudi en dues potes. Una és a veure quina biòpsia menys invasiva et podem fer, però això té un pas previ, que és saber què hem de buscar.
Llavors, a dia d'avui encara hem de fer biòpsies, és a dir, encara hem de tenir un tros de teixit, però el que estem fent és agafem aquest tros de teixit, agafem saliva i agafem alè i anem a veure què tenen de coincidència. Quan sapiguem la coincidència, ja podrem buscar directament a l'alè. Però això és recerca, això està en aquest estudi. I la força d'aquest estudi és aquesta, és conèixer bé el tumor per conèixer què hem de buscar. Quan parlàvem d'aquests diagnòstics menys invasius, el de la saliva potser és més comú, sobretot potser associant-ho a aquestes proves que et poden fer amb els pals, però el que resulta curiós és que a partir de l'alè es pugui arribar a poder obtenir un diagnòstic. Seria un gran avenç que poguéssiu ser capaços de diagnosticar només amb l'alè. Clar, imagina't quina entrevista que ens faries. I molts més mitjans. Clar, és que això sí que seria un gran pas, ja no només pels pacients, sobretot pels pacients, que és per lo que ho fem, sinó perquè ens obriria un camp magnífic de recerca i de solucions. Jo cada vegada, si tinc la sospita d'un tumor, perquè et faré l'endoscòpia, ja et demanaré l'alè. Però és que no només això, potser continuem amb la biòpsia per estar segurs, però en el seguiment, jo et puc demanar, dona'm alè, i veuré si estàs produint aquestes cèl·lules del tumor i podré veure si el tumor ha tornat o no ha tornat, fent la cosa que s'ha demostrat més eficaç en la lluita contra el càncer, que és el diagnòstic precoç. Clar. Si jo puc diagnosticar-te fins i tot abans de veure res, només amb les substàncies que puguis tindre a la saliva i a l'alè, clar, això seria un avenç, vaja, fantàstic. Per curiositat, l'alè suposo que deu ser diferent a primera hora del matí que a mig de matí que a la tarda. Quan seria, si seguim la lògica, igual que una mostra d'orina de ser primera hora del matí, l'alè igual? Ja la tens, aquesta lògica de la primera orina. És a dir, necessitem saliva abans que et rentis les dents, perquè les pastes de dents tenen substàncies químiques agressives que ens dissimularien tota la resta, i que sigui la primera saliva del dia, i l'alè abans d'haver menjat, d'haver begut, o sigui, de primera hora, això sí. El que volia és, quina durada té la recerca? I a més de saber aquesta durada, és un estudi que no només se centra aquí a Tarragona, sinó que també involucra d'altres centres de salut d'arreu de l'Estat, oi? Sí, i això també és una cosa que ens agrada, perquè hem vist com la nostra idea és recolzada per grans centres que són de referència actualment, tant a Europa, tant a Catalunya, Espanya com a Europa. És a dir, és un estudi que també està en l'Hospital Clínic, l'Hospital de Sant Pau, l'Hospital de Bellvitge, ara entrarà l'Hospital del Mar, tenim l'Hospital de la Paz de Madrid, l'Hospital Central d'Astúries d'Oviedo, l'Hospital de Sant Sebastià... Són referents. És a dir, que això ens dona un pes específic que la veritat és que és molt xulo, perquè és un estudi que és multicèntric, que també participa a Santa Tecla, també participa a Tortosa, perquè hem volgut fer una massa crítica aquí al territori per veure que des d'aquí es poden fer grans coses, i això també és un missatge que a la població a vegades li costa d'arribar, no? La població, ui, tinc això m'ho han de fer a Barcelona. Sí. Calmeu-vos, perquè potser la mostra que tu dones a Barcelona vindrà a ser estudiada a Tarragona, és a dir... Al revés, exacte. Potser al revés, no? Llavors, que la població sàpiga que hi ha grans professionals, que estem amb la innovació ja no només de la recerca, sinó innovació quirúrgica, innovació terapèutica, que poden estar ben tranquils de que aquí s'està fent una bona oncologia de cap i coll. Doctor, molts dels professionals que han passat per aquí per també parlar de temes d'investigació, se'ls ha hagut de fer la mateixa pregunta i suposo que la resposta és evident, però cal fer-la, no? El món de la investigació és complicada aquí, en aquest país? Resulta difícil investigar? En aquest país resulta molt difícil investigar. El territori també resulta molt difícil investigar, però jo penso que també això ve d'una estructura mental cultural que tenim els metges. És a dir, fins que nosaltres no veiem que no és que nosaltres veiem pacients i la recerca va per una altra banda, sinó que la recerca és pel pacient i que
tots els metges que treballem amb els pacients, tots fem recerca. Tots pensem, ostres, això ho podríem fer, això... Llavors, la recerca és una part indissoluble de la nostra... O sigui, el coneixement, el general coneixement, és a dir, si no féssim recerca, estaríem amb els mateixos tractaments, és que ja no et dic del segle passat, sinó dels anys 80, de fa no res. Llavors, jo penso que hem de canviar el xip d'entendre que la recerca som nosaltres. La recerca som nosaltres. I això deriva que també institucionalment les institucions han d'entendre que això és una línia estratègica molt potent, que hi ha centres de, bueno, sense anar més lluny, de Barcelona, que saben que això és la seva marca. I hi ha hospitals que et venen, que fan molt bé l'assistència, fan molt bé la cirurgia, fan molt bé tot, i la recerca. Clar. I la recerca i la docència. És a dir, aquestes tres potetes que jo penso que és la nostra professió, s'ha de veure la institució, és a dir, l'assistència de qualitat i de complexitat, la recerca i la docència. I quan les posem totes i el perfil de professional que vulguem tingui aquestes tres vessants, jo penso que això canviarà. Dit això, és evident que si et fixes, quan hi ha crisi, un primer retalla és a la recerca, i això... És com si, bueno, és que tinc sobrepès i en comptes de posar-te a dieta et talles un braç. Ostres, i tant que has perdut pes. Clar. No? Quan pesa un braç? Però bueno, aquest braç està invalidat per la següent. Llavors, la recerca és una línia estratègica que l'hem de potenciar molt més, la recerca, la innovació, per fer totes aquestes coses. Doctor Vilés, la dotació d'1 milió d'euros, com comentàvem al principi d'aquest podcast, per part de l'Institut de Salut Carlos III, que depèn del Ministeri de Ciència, com us pot ajudar? És a dir, en què s'inverteix i per què servirà? És una dotació econòmica grossa. Home, és una dotació econòmica grossa. També has de pensar que la tenim als otorrinolaringòlegs, que l'otorrinolaringologia, si bé és la cosa més maca, l'especialitat més maca del món... Això escombres cap a casa, una clar, mica. No, però acostumem a ser serveis petits. És a dir, no som uns traumatòlegs, que sí, és un servei gran, o uns cirurgians, que és un servei gran, o uns intensius, que és un servei gran, o una anestesiologia, que és un servei gran per definició, perquè són serveis centrals sempre en un hospital. Llavors, que des d'un servei relativament petit puguem assolir aquest tipus d'ajuda, uau, és molt important. I s'utilitzarà per el que diem la caracterització òmica. No? Si a la gent li sona la genòmica, doncs nosaltres el que estem fent és la proteòmica, que és la proteïna, és la metabolòmica, que són els metabolits, i és la metagenòmica, que són els gens de totes les bactèries que tenim al cos. Llavors, en això està la Universitat Rovira i Virgili, grups de la Rovira i Virgili, està un grup de València i està l'Institut Josep Carreras, que fan tota la part de la proteïna. És a dir, són investigadors bàsics que estan al servei de la clínica. És el que se'n diu recerca translacional. És a dir, nosaltres, i per això és tan important que nosaltres no ens deslliguem de la recerca, nosaltres tenim les preguntes, perquè nosaltres tenim els problemes. Clar. És a dir, quin problema tinc? Home, tinc un problema que qualsevol biòpsia l'haig de ficar a quiròfan i treure un trosset. Bueno, doncs anem a veure com solucionem aquest problema. I jo li pregunto al que sap de molècula, escolta, com podríem solucionar aquest problema? Doncs mira, podríem mirar, i llavors aquesta unió entre els clínics i els bàsics, que diem, és on la recerca translacional és la recerca que s'ha de fer als hospitals. És fantàstic, no podem perdre. No només treballem per generar coneixement, treballem pel pacient. Correcte. Que és la nostra professió, és que som metges. Francesc, quantes persones hi ha darrere en aquest equip d'investigació que lideres tu? Bastants, perquè és bastant multicèntric. El grup de recerca d'oncologia de Cap i Coll, actualment el Pere Virgili, està la doctora, el doctor Flores, la doctora Merma, la doctora Dalit, la infermera, la Laia. Som un grup emergent que està començant. Tot just jo acabo d'arribar fa uns mesos, tot i que jo ja havia treballat aquí, fa 6 o 7 mesos que estic de nou aquí, i estem creixent, però darrere, doncs imagina't, amb tots els hospitals, gent implicada en aquest estudi, hi hauran 50-60 persones que estan treballant i que nosaltres liderem. No, no,
o sigui, nominalment sóc jo, però aquí hi ha tot un grup de recerca, sí, sí, que bueno, això és un treball tremendo. Doctor, anem acabant el podcast. Sí que m'agradaria llançar-te una última pregunta, potser és una mica agosarat. Quan podríem començar, o quan podríeu, en aquest cas, obtenir resultats en base a aquest estudi? Entenc la pregunta, però has d'entendre la resposta. I la resposta és que tot just comencem ara i la recerca, si bé tu ho veus, no, els periodistes, que bueno, s'ha descobert, bueno, quan tu veus el diari encara li falten 10 anys per arribar. Nosaltres encara no estem ni al diari de que s'ha descobert res. Jo penso que si tot va bé en 15 anys, ostres, ja ho signaria jo ara. Que jo ho pugui veure a la meva carrera, això seria una passada. No, jo diria que si d'aquí 15 anys ja heu obtingut resultats, m'agradaria que ens tornéssim a seure. Clar, aquí, i tant, bueno, ojalà, sí. Però que realment és una cosa lenta, no?, fins que no s'arriba a tenir uns resultats que, clar, puguin després tenir una aplicació. Exacte, real. Bueno, però això és una cirurgia làser que nosaltres fem ara, o sigui, que està a tots els centres i que és una cosa del dia a dia. Primer, mireu la innovació de com de boig hauria d'estar el primer que va ficar un làser a la boca. El tractarien de boig, i estem parlant dels 80-90, fa 20-30 anys, és a dir, ha ajudat a molts pacients, però 20-30 anys hem hagut de depurar la tècnica, que, per exemple, que és el que ens està passant ara amb el robot, bueno, i sobretot otorrino. Imagina que nosaltres, per exemple, l'altre dia vam treure mitja laringe amb una cirurgia robòtica, és a dir, que ja no t'obrim ni el coll, t'ho traiem per la boca. Llavors, tot això, tota aquesta innovació, bueno, doncs requereix d'aquesta innovació, requereix capacitat de corbes d'aprenentatge, i requereix també que entre tots sapiguem veure que tothom, si ens fragmentem, que tothom té dos pacients a l'any, això no va enlloc. El que hem de fer és ser capaços, com en aquest estudi, de treballar entre tot el territori per saber vehiculitzar i centralitzar aquest tipus de patologia. Doctor Francesc Xavier Avilés, responsable del grup de recerca en oncologia de Cap i Coll de l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili i Cap de la secció del Servei d'Otorrinolaringologia. Això deu ser complicat. Si et serveix de consol, la meva mare encara no ho ha sabut dir. O sigui que... Cap del Servei d'Otorrino, en aquest cas. De secció de l'Hospital Joan Militares. Moltíssimes gràcies per apropar-nos a aquest projecte i a aquest estudi, que de ben segur anirà bé. T'agrairíem que qualsevol novetat que puguis tenir... No ho dubteu. Això és casa vostra, ja ho sabeu. Sí, tant. I qualsevol novetat, teniu els micros del Compodcast per vosaltres. Bueno, jo us volia donar les gràcies per fer difusió d'aquesta recerca, que és de tots, que és nostra, que és dels metges de Tarragona. I bueno, i tant de bo puguem tornar-nos a veure per dir que bueno, ha anat tot superbé i que ja estem fent coses de Fórmula 1. De ben segur. Moltíssimes gràcies, doctor. Gràcies a vosaltres. I moltíssimes gràcies també als qui ens veieu i ens escolteu. Ens veiem i ens escoltem en un proper Compodcast ben interessant. A reveure!